Em sent, senyor Matas? Li cedim la paraula. Sí, el sentim. Sí, el sentim. Moltes gràcies als tres Cs per convidar-me en aquesta conferència. Malauradament no he pogut assistir en persona, he tingut un petit problema de salut aquests dies. Jo us vull presentar en primer lloc el clúster de la indústria química, que és l'organització que represent. Som 60 entitats de les Illes Balears, principalment petites i mitjanes empreses, fabricants, productors de detergents i productes d'higiene, molt enfocats a la higiene en turisme, i també en formen part grups de recerca de la Universitat de les Illes Balears, consultors sanitaris i empreses d'enginyeria que treballem a més de 30 països en el món. L'objecte de la ponència avui és explicar-vos la nostra experiència en reutilització. Ja l'any passat, per donar compliment Alors, je pense a qu'on a la un retour de llei de l'autre. residus del govern balear. Perdoni, un segon, sisplau. I tenim un problema tècnic perquè sentim diverses veus alhora. Ara, ja està, el podem sentir bé ara. Endavant. Endavant. Exacte, tenies aquesta slide, no? Molt bé. El que vos volem presentar és que per donar compliment a la llei de Balears de residus vàrem posar en marxa el que es diu un sistema individual de responsabilitat del productor. Això vol dir que nosaltres identificam els productes químics que posam en el mercat amb una etiqueta particular, que és aquesta que veus a la transparència, que es diu CIRA, amb un logo de reutilització, perquè juntament amb els nostres companys de Save the Med vàrem veure que una temporada turística ordinària a Balears, amb uns 2.800 establiments turístics, érem responsables de la posada en el mercat d'unes 10.000 tones de polietilè d'alta densitat en casos per productes d'higiene i detergència. Una quantitat bastant important i que no s'acabava de gestionar correctament perquè no anava principalment en els contenidors grocs de reciclatge de petits envasos de plàstic. Fet aquesta experiència, els resultats que vos podem donar en aquesta temporada no comprenen tota la producció ni tota la distribució que ha fet el nostre sector, sinó que vos vull aportar dades d'una mostra representativa de 13 empreses fins a setembre del 2022. A inici de temporada ens havíem marcat un objectiu inicial per a aquest sistema de reutilització d'envasos de recuperar prop d'1 milió d'envasos, sobretot de gran format. La realitat és que amb aquestes 13 empreses i 9 mesos hem posat en el mercat prop d'1 milió d'envasos de polietilè, dels quals 550.000 són de gran format, 25 litres, i la resta de petit format, que pot ser tant envasos que comprenen producte preparat per usar, com el que es diuen bag-in box, que són sistemes de concentrats. Quasi tots aquests productes recuperats anaven identificats amb el punt verd del Sistema Integrat de Gestió Nacional espanyol i han acabat en els punts de reciclatge. Algun d'ells, per la seva naturalesa de productes perillosos o de productes que per les seves característiques no és possible de netejar,
molt probablement acabaran valoritzats energèticament. El que m'interessa és que vos fixeu en l'altre apartat, el dels envasos de gran format, dels quals han aconseguit recuperar el 70%. El restant 30%, una part, un 20%, ha anat a gestors autoritzats que recuperen els residus, els seleccionen, trituren i destinen a fabricació de nous envasos plàstics o d'altres materials, i prop d'un 10% els han perdut. No s'han localitzat, els nostres clients no els han entregat a les empreses o simplement han desaparegut i no han pogut realitzar una adequada traçabilitat. Com interpretam nosaltres aquestes dades? En principi, som optimistes en quant al sistema, perquè si ho duim a tot el sector, extrapolem aquestes dades, superarem àmpliament l'objectiu que ens havíem marcat. Estirem prop de 2.200.000 envasos recuperats, el qual significa unes 2.650 tonelades de polietilè que no ha acabat ni per reciclar ni a un abocador ni incinerat, sinó que es pot tornar a utilitzar immediatament. Per què volíem fer això? Com us he explicat, per complir la nostra responsabilitat respecte a la llei, però també amb un objectiu de promocionar clarament economia de quilòmetre zero, de producte local, reducció de la petjada de carboni i també de fidelitzar els clients del mercat turístic. Per què? Perquè les indústries properes resulta relativament senzill fabricar i envasar amb aquest sistema recuperats envasos, perquè hi ha una logística diària de proximitat i tenim ja sistemes implementats per a la seva reutilització. Clar, això implica que el nostre client ha de tenir estacions dosificadores. Aquí és on veiem que una temporada tan intensa després de la Covid com ha estat aquesta del 2022 ha impedit una dinàmica de feina bastant fluida, podríem dir, i també han trobat en falta que no hi ha hagut incentius dins del sector turístic que promocionin específicament aquest tipus de solucions innovadores i alhora sostenibles. Aquests dosificadors, com els que veus fotografiats a dalt, són estacions relativament senzilles de muntar, però que tenen un cost bé per l'establiment hoteler i en part també a nivell de servei tècnic per l'empresa productora, i aquest tipus d'inversions, que no són molt costoses, però que no estan avesades a pagar, perquè l'establiment el que fa és comprar un producte perquè faci net, no una estació, un dosificador ni un sistema automatitzat, no estan avesats majoritàriament a adquirir. Per una altra banda, ens hem trobat que les empreses multinacionals de neteja que competeixen en la indústria local han apostat decididament per un sistema que els facilita molt la logística, perquè ells no recuperaran mai envasos, perquè el seu centre de producció està a mils de quilòmetres. Per tant, ells aposten per sistemes de monodosi i per sistemes de backing bots. Els backing bots és cert que redueixen en un 80% el pes de l'envàs plàstic que els conté, però inevitablement deixen un residu final que també acaba amb valorització energètica. De moment no s'està reciclant. I per una altra banda, les monodosis pensam que encara requereixen de més estudis de detall per veure si una vegada dissolt amb aigua l'envàs, teòricament, un polímer natural, no deixa residus plàstics
que acaben igualment. Per tant, nosaltres el que pensem és que cal bastanta més investigació, com deia, per generar solucions adreçades a tots els mercats. Per exemple, en aquesta imatge que vos he posat, d'una estació dosificadora de fusta, és una imatge cedida per una empresa petita associada que ha muntat aquest dispensador amb acer inoxidable i fusta que s'ha instal·lat a una cooperativa agroalimentària a Mallorca. Aquest sistema seria perfectament útil en qualsevol superfície alimentari, petit supermercat, i facilitaria que qualsevol consumidor particular dugués una botella de capacitat d'un litre aproximadament i la tornés a omplir del producte que ell vol, de tal forma que tan sols pagaria el producte. Les botelles donarien voltes constantment fins que fossin deteriorades i després es podrien entregar al punt correcte de reciclatge. I pel que fa al sector turístic, que com comentava també el nostre company de Save the Med, són responsables de l'entrada de vasos i de residus plàstics per la seva idiosincràsia, la seva activitat natural, demanam que hi hagi un investigador per crear aquest tipus d'estacions dosificadores adaptades al sector turístic, per tant, més versàtils i més ràpides que aquesta que està pensada al sector domèstic, i que aquestes instal·lacions estiguin clarament vinculades a la categoria dels establiments i recolzades amb incentius directes, no com fins ara hem vist a Balears, que els incentius en el sector turístic se donen per millorar i modernitzar l'establiment en general. Pensem que seria molt més necessari que les ajuts, subvencions o qualificacions ambientals que es donin estiguin directament vinculades a innovacions de tipus que redueixin la petjada de carboni, en aquest cas plàstic, però també amb altres, amb aigua, amb energia o amb residu alimentari. Moltes gràcies. Merci à